Ja sabeu com està aquí a Catalunya el tema de les colles castelleres. I resulta que el cap de setmana que ve, que és Sant Jordi, hi ha una competició important. Avui era l'últim dia d'assaig. Per tant, té molt de mèrit que alguns s'hagin pogut escapar i venir a donar el cop de mà. Sí. Moment que estan les instruccions aquí congelades. Avui, la Maria i l'Andreu us han convidat a casa i faran l'any de presentadors. Benvinguts.
tarda a tothom. Amics, veïns de Sagrada, de Cornudella, del Priorat, de Catalunya, vuit empresaris catalans hem pagat a Catalunya. Avui, Catalunya, tot tal com van moure, un pas endavant, no ho veurem en greu. I no, si no hi ha una nova de vosaltres. Ara, però, abans que res, cal fer el més important de tot, que és ser just. El gener de Maria, el meu nom és una nova de premsa. La gent com nosaltres, com la gran majoria de ciutadans de Catalunya, com les que esteu aquí, acostumem a tenir paraula. Avui som aquí, i som aquí perquè, envoltat per un grup de gent de gran talent, hem complert el que vam dir i hem agafat la bandera de dia en prou i entre tots l'hem fet onejar per tot Catalunya. Aquesta era la part fàcil del tracte. Si avui som aquí, si realment avui som aquí, és perquè la Maria i el seu equip de treballadors de la nostra empresa, Carme, Jordi, Noa, Reina, Gona, Miqui, Anna, Cristina, Montse, Anna, Ferran, Jordi de la Jota i Andreu, han aguantat a la regalada. Estigueu de ben segurs. Un fort aplaudiment per a ells i per a tots els treballadors d'aquest país que fan que el mal de la Maria. Durant aquests tres mesos que hem estat com feix fora l'aigua, us asseguro que he estat més dies fora de Siurana que durant els 12 anys i escaig que fa que he vist, i que el ritme de vida s'ha allunyat molt del que vam venir a cercar en aquesta bonica comarca del Priorat. Hem tingut, però, l'oportunitat de conèixer molta gent i força territori. Les sensacions que ens queden després d'aquests desplaçaments són que hi ha hagut una mica de tot. Pobles on no s'hi cabien i pobles on vam acabar quatre conversant. Però mai, mai hem tornat a Siurana amb la sensació d'haver perdut el temps. Pel que fa a la gent, màxima motivació. Tenen ganes de fer coses ben fetes i, sobretot, ganes de començar a exigir que des del govern també es facin ben fetes. Hi ha gent preparada, gent molt bona. En referència al govern, les sensacions són completament oposades. Vam donar un termini de confiança al nostre president, el molt honorable senyor Tomàs. Entenem que la decisió que vam prendre la Maria i el treu de Siurana l'hauria d'haver pres ell i ho hauria d'haver fet tan bon punt hagués entrat al govern. No ho va fer llavors i tampoc no ho va fer abans del termini que li hem donat. Però avui és un dia d'alegria, ens sentim forts, notem el caliu de la gent. Però no és un dia de celebracions. Avui acaba l'etapa de difusió, la de reivindicació i comença l'acció. Caldrà que estiguem preparats. Avui uns quants empresaris de Catalunya hem pagat a Catalunya. Ara tindreu l'oportunitat de sentir-ne l'opinió d'uns quants. Gràcies per ser-hi a tots. Bé, durant aquests dies que hem anat als pobles hem explicat una mica què era això de dir en prou. Segurament tots els que sou aquí ja ho sabeu i per tant no ens hi estendrem. Dir en prou és una qüestió d'estima el nostre país, és una qüestió de fer respectar el nostre país. Dir en prou comença amb la falta de respecte pel nostre Parlament, pel nostre poble, per part del Tribunal Constitucional. Nosaltres, això, personalment, no ho podíem deixar passar. I hem estat molt contents de veure que no som els únics que no ho volen deixar passar. I aquí va començar una mica tot el que hem viscut aquests sis mesos. El com, el qui, el per què, ho hem estat explicant. Tenim una base legal, treballar i pagar on teniu els nostres ciutadans,
no és de vida. Ahir vam pagar a Catalunya, avui som aquí. Això ha d'animar la resta de catalans a veure que complir amb el valor del que nosaltres decidim al nostre Parlament dona força i no hi ha cap problema ni cap perill de penalització. Aquest és el PowerPoint que passem ràpid del que hem anat passant pels pobles. Un dels punts més importants i dels que més se'ns ha preguntat és el tema del risc. Nosaltres sempre hem insistit, el risc que ens fa més por és el risc de no fer res. Perquè tenim un país que se'n va a i si no trobem això sí que és perillós. El suport que hi ha avui aquí és la clau que la cosa tingui èxit. Si en la mesura que tots els catalans anem reaccionant, això no hi haurà qui ho aturi. Bé, tot aquest procés que hem tirat endavant, això eren els avantatges que vosaltres dèiem, el si no passa res, tots aquells que ens heu ajudat a la difusió, actes, consells, suggeriments, crítiques, traduccions, i també penso que avui no puc ajudar més, però no ho puc fer. Això ho heu posat perquè la veritat és que hem anat de boli, hem anat desbordats de correus electrònics i sabem que hi ha gent que avui no puc participar d'ajudar-nos i no ho hem pogut fer. Ara és el moment, hauríem de tirar una o dues enrere. En què us volem presentar l'equip de Diem Prou. Diem Prou ha arribat a on ha arribat gràcies al caliu dels ciutadans. Però sense l'equip que hem tingut darrere, no seríem on som. Principalment, aquí us veureu anomenats, la Maria, evidentment, la Carme, el Daniel, l'Anna, en Joan, en Josep Maria, aquests potser han sigut el puntal amb qui hem anat i ens han anat orientant de com es podien anar fent les coses. I després la Noemí, en Josep, en Sergi, la Ima, la Lorda, en David, en Jordi i en Miquel Àngel, els hem tingut sempre al costat preparant els actes, ajudant-nos a fer documentació, amb la informàtica, sense ells no hauríem pogut tirar endavant. Ara demanaríem que els companys que han estat compartint i diguin la seva, facin el seu crit de Diem Prou, i per tant, doncs bé, per l'ordre que vulgueu, si vols, Carme, començar tu. Un aplaudiment per la Carme. Un aplaudiment per la Carme. Moltes gràcies a tots per estar aquí. A banda de parlar com a persona que he col·laborat en aquesta feina, represento una entitat que es diu Aramai. Com a entitat sempre procurem llançar, abocar els esforços amb coses que creiem que valen la pena, coses que creiem que poden moure la societat, que poden fer canviar aquest país i que poden fer un pas cap a la independència. Quan vam veure la iniciativa de Diem Prou, de seguida vam posar en contacte amb l'Andreu i li vam dir, aquí estem pel que necessitis. El dia que ens va oferir de col·laborar amb ell i d'ajudar-lo en aquest projecte, vam estar, doncs, la veritat, molt contents perquè creiem en aquest moviment, creiem que el moviment d'exclusió fiscal pot fer que Catalunya avanci cap al procés d'alliberació nacional i, per tant, tenim tota la intenció de continuar abocant els nostres esforços en aquest projecte fins on podem arribar. I la nostra meta o la nostra fita és la independència del país. Moltes gràcies. Josep Maria, a part de doctor, és un gran, gran, gran de pedra picada, sabeu, d'aquests defensors de Catalunya, no de fa 6 mesos com la Maria o jo, sinó de pedra picada. Bé, gràcies, Andreu. De fet, jo també soc d'Armai i una mica la nostra idea sempre, com ha dit la Carme, és treballar per tot el que porta la llibertat al país.
En el cas de l'Andreu, jo vaig venir a parlar amb ell, amb un company que avui no ha pogut venir, que és d'una altra entitat molt antiga de Catalunya, que és el CACI, i que és el carrer en l'Aspre, que és un altre dels companys de l'equip. I des del primer dia que vam parlar amb l'Andreu, la sensació va ser fantàstica, no? Nosaltres som gent d'acció, som gent que ens agrada fer coses, coses útils, i una mica, com ha dit la Carme, aboquem tota la nostra gent i tota la nostra logística quan creiem que hi ha una cosa que pot tirar endavant el país de veritat. A l'Andreu ens va donar clarament aquesta sensació i per això ens hem abocat de fer-ho amb ell i no ens ha assegut en cap moment. Evidentment el resultat ha sigut fantàstic i les coses aniran a millor. En quant al moviment en si mateix, nosaltres creiem que una de les coses més poderoses que hi ha són els moviments que sorgeixen de la població, els moviments que venen de la gent del poble, els moviments que no estan marcats per cap tendència política concreta, i per això creiem que el moviment d'insubmissió fiscal que hem iniciat amb l'Andreu pot ser clarament poderós, molt poderós, i que l'hem de conservar tal com és, l'hem d'eixamplar, perquè pot ajuntar a la gent de Catalunya de tot tipus d'ideologies i tendències, i això ens fa molt forts. I perquè tots sabem clarament que si un moviment d'insubmissió fiscal té èxit, el proper pas, la propera estació, és la que tots desitgem, que és la independència. Visca la Catalunya Lliure. És el torn de l'Anna. La crac de la premsa. Bon vespre. Bé, la veritat és que jo vinc com a representant de l'entitat WorldCom i ens escau fantàsticament estar en aquest moviment d'insubmissió fiscal, bàsicament perquè hi ha alguns dels membres de l'entitat el 2005 que van estar fent el primer informe d'objecció fiscal que es va presentar. Però bé, com sabem, aquestes coses són teòrics, estan molt bé, perquè nosaltres els catalans tenim molt coneixement, com abans comentava en el vídeo, tenim gent que en sap molt, molt capaç, i això demostra doncs, aquests informes i tots els que hi ha pel país. Però, de veritat, sabeu aquella frase que diu que el coneixement ens portarà a la llibertat? Cert, perquè necessites saber com avançar. Però amb el temps, tots nosaltres ens donem compte que això està molt bé, però que sense l'acció, doncs et quedes una mica amb el coneixement, quan el llegim els tires al sofà. Això està molt bé, però aquí el que estem és en una lluita. I per tant el que necessitem és que tots nosaltres, la ciutadania, el moviment social, anònims, doncs ens apleguem i treballem dia a dia per aquesta independència, aquesta sobirania, o tots els noms, estat propi, estat propi català, i tots els sinònims que avui en dia es puguin buscar. Dit això, evidentment, quan vam conèixer l'Andreu, aquest català determinat, i la Maria més tard, sobretot amb aquesta primera reunió amb l'Andreu, doncs, tenint ja aquest bagatge, us comentem, tots els companys de WorldCom, el doctor Ferran Armengol i el doctor Toni Abad, doncs ens vam conèixer l'Andreu i evidentment doncs, és que no hi pots fer una altra cosa que dir endavant, que és el que necessites. Perquè és el que ens cal, el que ens fa falta és això, i això ho podem constatar cada dia. Per tant, allà vam estar i vam tenir llavors la sort doncs, ja de poder treballar amb aquest equip de coordinació amb gent de molta valor i ja coneixem, que són la Carme, la Josep Maria, que ens hem trobat amb molts dels que esteu aquí, amb més nova talla, amb el Daniel. I bàsicament, per no allargar-me, perquè evidentment de coses que poden dir moltes, aquí el principal és que teníem una tasca, que és una altra vegada, com sempre des del moviment social, demostrar que és possible. En aquest cas, bueno, en el cas anterior, tots molts, la majoria, i els que no també, segur, donen suport, vam demostrar que era possible votar per la independència. D'acord, fantàstic, això és el que va posicionar la paraula independència al mig del debat polític, com tots sabem. I ara tocava, amb el crit d'aquest bon català, de l'Andreu, la seva valentia, amb la Maria, i ara amb aquests empresaris que ja s'han sumat, demostrar que també això és possible. I han estat quatre mesos, cinc, no ho sé, de feina, de difusió, però finalment, com deia l'Andreu, estar contents perquè ahir una altra vegada vam demostrar nosaltres, el poble, que era possible i hem pagat a Catalunya. Per tant, les gràcies, les felicitacions i endavant perquè volem
podem i guanyarem. Visca nosaltres, el poble català, i visca sempre català. Joan, és el moment, digue si... Joan, oh, sí, no facis la desfistat. El Joan sempre està a l'ombra, però fa aquella feina que no es nota, que sembla que no d'això, que sembla... Però obre portes, i ha sigut bàsic també perquè haguem pogut arribar al tan arribat. Gràcies, Joan. Sí, el Daniel, ja ho he dit, el Jordi que no hi és. Teniu gent allà dalt, com el que s'han negat a parlar, com el Jordi, el Miquel Àngel, el David, la Lorda... Ja, bueno, un aplaudiment molt fort per ells, perquè ells són. Ja ens han tocat, s'han tocat per tots. Josep, encara hi ha de temps que no. Val, doncs gràcies. I ara toca el nom de les entitats. La veritat és que des del principi ho vam dir, que ens havia sorprès molt la qualitat i la quantitat, potser més la qualitat que la quantitat d'associacions que hi havia al país. En coneixíem 4, 5, les més importants, però el teixit associatiu de Catalunya és poderós i és una de les grans forces i un dels grans tresors del país. Hem volgut donar, perquè creiem que també és la clau de que tot això vagi endavant, hem volgut donar veu a tothom que ho ha desitjat. I per tant avui, com que hi ha algunes que s'han pogut escapar, els demanarem que vinguin a fer un crit de dient prou aquí al davant. Una d'aquestes entitats és la Teixidora, i sortirà el Lluís a cridar dient prou. Bé, bona nit. Des de la capital independentista de la Teixidora, d'Igualada, i d'Igualada per la independència, ens sentim orgullosos de poder donar suport a iniciatives contra l'espoli fiscal com aquesta en Mollet d'Herma. Donar moltes felicitacions al pas endavant que heu fet, molts ànims i molta sort. De Docents per la Independència i a la Tere Bonin. Hola, bona tarda. Ja represento la Escola Comuna de Docents per la Independència. Nosaltres anem darrere vostra, ja ho saps, Andreu, perquè la majoria som... Perdona, no, és que això és molt important. Aquí ningú va ni davant ni darrere. Al costat nostre. Al costat nostre, però farem la segona, tot en tant. Perquè nosaltres som, la majoria som funcionaris, i nosaltres també diem que els nostres impostos els recapti la Generalitat. Per tant, la propera som nosaltres que demanem que la Generalitat no enviï els diners recaptats per nosaltres a Madrid, que se'ls quedi a Catalunya, que volem la independència de Catalunya, per supost. Després volia comentar-vos que dono també moltíssimes gràcies a la gent que s'hi ha dedicat desinteressadament. Com són les entitats que hi ha conegut abans, Ara o Mai, Welcome Mr. President i el CACSI, que sense ells no haguéssim arribat ni nosaltres a vosaltres ni nosaltres a nosaltres. I després, per supost, la tirem endavant, que la tenim a tocar, que ja estem arribant-hi. Que amb un parell d'anys hi som, segur. Visca Catalunya! Sant Martí per la Independència, no hem pogut ser aquí, però llegirem les declaracions que ens han passat. Sant Martí està orgullós d'haver donat suport a Diem Prou. Volem que els nostres empresaris, autònoms i treballadors assalariats facin junts aquest procés d'insubmissió, que ha de ser irreversible. Volem pagar Catalunya. Molt bé.
També Sobirania i Justícia ens han enviat les declaracions per al dia d'avui. La brutal expoliació fiscal a la que es veu sotmesa a Catalunya a mans espanyoles posa en perill el normal desenvolupament econòmic del país i, per tant, la cohesió i el benestar de la nostra gent. Sobirania i Justícia agraeix el coratge ahir, 12 d'abril, dels 8 empresaris que van fer la insubmissió. Volem també ressaltar les iniciatives municipals que s'han iniciat en aquest sentit. Gràcies a aquests primers 8 empresaris pel vostre patriotisme i radicalitat cívica. Ara és el torn d'aquest Sí que hi som, és el Cercle Català de Negocis, que sortirà, suposo que en Joan, a fer un crit. El Cercle Català de Negocis, nosaltres va ser la primera entitat amb qui vam contactar quan vam dir prou. I ja sabeu que quan fas un pas així, els primers contactes són bàsics per seguir o per dir això no tirarà. El Cercle Català de Negocis, a part de fer una feina impressionant sobre els estudis econòmics del problema de l'espoli que ve a Catalunya, ens va decidir d'acollir, va estar sempre al nostre costat i va ser una de les entitats que no va dubtar de la nostra seriositat i de que nosaltres tiraríem endavant aquesta iniciativa. Gràcies, Joan. Volem saludar molt breument. Evidentment, nosaltres venim a donar ple suport a Diem Prou, a la Maria, a l'Andreu i a tots els que us estan seguint. Entenem perfectament aquest acte que esteu fent, entenem perquè l'asfíxia econòmica que estem patint les empreses, però també els treballadors, tot el poble de Catalunya, és realment per fer aquest tipus d'accions. Però nosaltres, des del nostre punt de vista, aquesta acció s'ha de traslladar clarament al govern que ens representa, a la Generalitat de Catalunya, que de fet és una institució que es va crear fa 700 anys per recaptar impostos, per tant potser que la recuperi aquesta funció. I ja que parlem d'història molt breument, aquests dies em venia al cap aquell famós president espanyol que va dir que cada 50 anys s'ha de bombardejar Barcelona. Ho estan fent, porten 20 o 25 anys bombardejant Catalunya. L'espoli fiscal és la guerra del segle XXI. Les guerres amb armament del segle XXI a Europa s'han acabat. A Europa la Unió Europea es va crear justament per evitar les guerres, això s'ha acabat. Però la guerra econòmica fa 25 anys que dura. I el nostre exèrcit, que és la Generalitat de Catalunya, està a les casernes menjant pollastre tranquil·lament. Abans menjava llagosta, ara ja no pot menjar perquè no hi ha ni diners per comprar llagosta, però segueixen menjant pollastre. Mentre els milicians de base i el poble segueix lluitant dia a dia. Aquest país no el tombarà. Però la cosa decideix, tampoc ha pogut seguir, però també ha deixat unes declaracions. Tarragona Decideix va recolzar l'iniciativa Diem Prou organitzant el primer acte de presentació el 10 de febrer de 2012 i fer una aportació de diners. Gràcies. I finalment, de Beni.cat, no sé si han arribat perquè estaven arribant quan hem començat, no han pogut arribar, no? Doncs bé, havien de venir, igual han tingut algun endavant, en qualsevol del cas, a Beni.cat, i bé, som no sé si 30 o 40 associacions que ens han dit, potser ara no les llegiré perquè si no ens allargarem, però a la web les tenim totes, faré una llegida màquina perquè és de justícia. Començaríem ara o mai, Catsi, Welcome, Club Conec, Cercle Català de Negocis, 10.000.cat, Memorial 714, Sant Martí per la Independència, DMI.cat, Reus per la Independència, Gent de la Terra, Sants Montjuïc per la Independència, Sarrià Sant Gervasi per la Independència, Els Irreductibles, Sobirania i Justícia, La Teixidora, Tarragona per la Independència, Plataforma pel Dret de Decidir, Help Catalònia, 200 per la Independència i possiblement alguna més perquè aquests dies, fa dos o tres dies que no actualitzem els correus que rebem perquè hem estat entre ahir i avui fora de posicions informàtiques. També m'agradaria dir, aquí falta una entitat, suposo que tots us n'heu adonat, que és Òmnium Cultural.
no sabem ben bé què passa. La veritat és que estem una mica tristos per no poder-la mencionar aquí. Però també hem de dir una cosa positiva. Òmnium Cultural de Reus ens va acollir molt bé i ens va donar suport en el nostre acte que vam fer a Reus. Per tant, crec que hem de separar el gra de la palla. Gràcies. Bé, i un dels punts que ens ha ajudat més, per molt que diguin que és una cosa com a simbòlica, però que per nosaltres ha estat important, perquè ha fet evident la contradicció que viu el país, donant suport amb mocions a favor de Diem Prou, van començar a Berga i Arenys, però van seguir, en aquests moments ja prop de 30 municipis donant suport a Diem Prou. Avui, començant per nostre alcalde, els hem donat veu, no com a polític del partit que sigui, sinó com a representants de ciutadans que han dit Diem Prou. Avui no ens acompanyen tots, però n'hi ha algun representant i donaríem la paraula al nostre alcalde, en Josep Maria Castany. Gràcies, Andreu. Bé, com a alcalde, primer que res, permeteu-me donar-vos la benvinguda al nostre municipi i agrair-vos que estigueu avui aquí donant recolzament amb aquesta iniciativa que ha tingut l'Andreu i la Maria. Ja fa temps que treballo per l'administració, estic dintre l'administració i ja fa uns quants anys també que estic representant com a alcalde doncs, amb aquest ajuntament. I bé, com a entitat, doncs, sempre hem donat suport a totes aquelles iniciatives que han entrat doncs, i que han volgut treballar per dintre del municipi i aquesta doncs, no seria menys. No? Com a entitat, no és que sigui simbòlic i ho vull dir clarament, i ja sap que bueno, l'Andreu intentaré també ser breu i amb seny i prudència, doncs, permeteu-me expressar també una miqueta el sentiment. No? Per mi el sentiment, i quan us parlava doncs, que porto fa temps que estic dintre, és perquè de mica en mica també he anat coneixent el sistema, no? El sistema de l'administració, el sistema doncs, pel qual em regim, i desgraciadament em sento desil·lusionat, decepcionat, defraudat, no? Perquè crec que és un sistema doncs, que està absolut i que és arcaic, no? A part doncs, que a vegades doncs, inclús és corrupte i el pitjor de tot és que és un sistema que retroalimenta. I ho parlo i ho dic clarament i així com a alcalde, doncs perquè francament és la realitat, és el que jo estic veient doncs, com a representant. No? Però bé, aquesta il·lusió i aquest camí fosc que veus, doncs, de sobte, quan dins amb aquell despatx entre gent com l'Andreu i la Maria, es reconverteix, no? Veus la llum, com estic veient aquella llum que m'està enfocant ara mateix. No? Estic veient la llum i veus i et retorna, no? Aquella il·lusió. També vull dir ben clar aquí que no sóc una persona antisistema, encara que pugui criticar una miqueta el sistema, no, ja ho sap, però clarament no trobo que no sóc una persona que vagi contra el sistema perquè crec que ens hem de regir, no? Unes normes i hem de funcionar doncs, de la millor manera, no? I el que parlàvem amb seny i prudència. I bé, llavors és el que us comento, quan veus doncs, quan t'entra l'Andreu i la Maria doncs, amb aquell altre dia vas parlant, no? I bueno, hem parlat moltes hores d'aquests temes, i hem parlat de la independència de Catalunya, de tindre l'estat propi, no? En definitiva, parla del present i del futur del nostre país, de ser nosaltres. No? Jo li parlava d'això que us comentava ara, no? Del sistema, no? Reflexionant, pues, al fi i al cap, jo em vas pensant, no? De tot, parlàvem del mateix. Vull dir, estem parlant del mateix, vull dir, hem de començar de zero i per començar de zero només ho aconseguirem doncs, mitjançant l'independència, sent amos i senyors de casa nostra, que ningú ens vingui de fora a dir el que hem de fer, el que hem de pagar o hem de deixar de pagar. Només dir que m'enorgulleix doncs, ser alcalde d'un veí o d'uns veïns tan valents com és l'Andreu i la Maria amb aquesta iniciativa. Doncs crec que si realment Andreu estem fent un pas endavant, em teniu a mi com a persona que fa molts anys que hi crec i em teniu com a institució
com a pinya, com a mans, les meves mans, el meu cos, per fer pinya amb aquesta iniciativa que heu començat. Moltes gràcies. Gràcies, Josep Maria. De la Vilella Baixa ha vingut en Jordi Sabater. Bona tarda a tothom. Res, seré molt breu. Només vull comentar que l'Andreu va vindre una vegada quan va començar tot aquest procés amb una reunió que teníem del grup nostre independents i esquerra d'aquí de la comarca. I la veritat és que bueno, jo em vaig quedar sorprès del coratge i de la decisió que havíem pres. I bueno, dic, ostres, això serà una realitat. I bueno, doncs bueno, la realitat és d'aquí i res, jo només vull felicitar-lo, encoratjar-lo i bueno, i veig que potser ens faràs treure els colors a molts altres que pensava el mateix però que per situacions diverses doncs no hem pres aquesta decisió, però bueno, tu ets el que has començat i moltes gràcies. I finalment, l'alcalde de Vilaplana, en Tomàs Vigorba. Bona tarda, companys. Ens trobem aquí, tots sabem per quins motius hi som i quin objectiu per aconseguir. L'objectiu que hem d'aconseguir és un objectiu clar, però bé és cert que per assolir-ho requereix un gran esforç, requereix molts Andreus i moltes Maries i molta gent com la que esteu vosaltres aquí, i per tant, una vegada sortint, crec que el que hem de fer és comunicar-ho als nostres veïns més propers, als nostres amics, als nostres familiars, i a partir d'aquí anirem fent una vegada més la bola més gran. Una bola que ens ha de portar a aquesta finalitat i que ens deixi d'aquest estat atrotinat que tenim, que no porta enlloc. Jo senzillament aprofitar per donar les gràcies a l'Andreu i a la Maria en representació de tota aquesta gent que ha iniciat aquest moviment i per tant crec que d'una vegada per totes hem de dir prou. Prou, diem prou. Bé, i tal com hem dit quan hem començat, ahir va començar l'acció, va passar de la reivindicació a l'acció. Ara, en Carles Roy, que és un dels empresaris que va començar l'acció, que a més ara és famós perquè ha sortit portada del diari Avui d'arrel de l'ahir, ens explicarà una mica què van fer els empresaris ahir. Gràcies, Carles. Això és el que vam entregar ahir en els documents que vam fer. Jo ja llegi, a l'Andreu els va llegir això a la premsa. Senyor rector d'Agència Tributària de Catalunya, l'Andreu i la Maria i 7 empresaris més ciutadans de Catalunya i obeint la voluntat del nostre poble expressada democràticament pel nostre Parlament i pels catalans en referèndum el 18 de juny del 2006 i reforçada any rere any manifestacions multitudinàries amb uns resultats electorals en què vam guanyar per clavadora majoria els partits que defensaven que l'economia de Catalunya s'havia de controlar des de Catalunya. Avui, acompanyant d'altres empreses amb qui compartim aquesta dignitat democràtica, hem ingressat a la nostra Agència Tributària de Catalunya l'IVA corresponent al primer trimestre del 2002. Ho hem fet intuint la lògica de com ho faria qualsevol ciutadà de qualsevol poble del món. I diem intuint perquè cap dels empresaris que hi ha aquí no ha rebut del nostre govern ni les institucions
i a les facilitats per poder complir amb la nostra llei. Estem convençuts que no hi ha cap altre poble del món on els ciutadans ho tinguin tan complicat per pagar. Repetim, pagar els seus impostos. Esperant facin l'ús més adient per als nostres interessos del nostre país, d'aquests imposts ingressats, els empresaris que hem pagat a Catalunya. Com ho vam fer? Doncs, bueno, això, de fet, vam calcular a l'IVA que ens tocava el trimestre, com sempre ho fèiem, vam anar a la caixa i vam dir, bueno, jo vaig dir, vull ingressar uns diners a l'agència tributària. I va dir, bueno, el compte, el compte, vam ingressar, aquell home no sabia ben bé de què anava i em deia, ah, això vols dir? I no, no, que vull ingressar. Total, vam ingressar els diners, vam fer el document, el 303, com sempre fèiem, totes les dades nostres, i al final de tot, en lloc de dirigir-los en el nostre compte corrent, li vam dir que aquests diners estaven dipositats en l'Agència Tributària de Catalunya. Seguidament ens vam presentar el dijous, tots plegats, tots junts, fent pinya i bueno, entregar els documents al registre. Conjuntament això i el document, que és el 126, que és el... Sí, que l'hagin passat així, d'on donen un cop de mà. I llavors també vam fer... aquí era un document que posava tots els documents que seguien darrere, i al final de tot hi vam posar-hi aquest seria el 26, llavors hi hauria el 303 i llavors bueno, el paper d'ingrés de la caixa i darrere de tot això us acabo de llegir. Bueno, res, va demanar allà, ens ho van entrar per registre i res, i han acabat, res, va fer una festa, estàvem ple contents i ple feliços d'haver-ho fet. I ja hem començat. Seguirà. Gràcies, Carles. Jo no sé si al final ha pogut venir algun altre dels empresaris que vam pagar ahir. Per... El Roger hi és, per aquí? Roger, és el teu moment, no? Disculpeu, perquè a més vinc a Castellà del Vallès, que era una mica lluny d'aquí, però no m'ho volia fer, perquè val la pena. Jo, no, no, de veritat, pel carrer la gent em mira, hòstia, que m'ha sortit, que ha sortit bé. No, només vull dir una cosa, que és que per mi és molt important, que el que vam fer és, jo vaig comentar així en petit comitè, que l'únic és que sigui notícia que una gent paga els impostos al país on treballa, això és una cosa molt estranya, no? Per tant, jo crec que el dia que aconseguirem realment adonar-nos que som lliures i que hem aconseguit el que buscàvem, és el dia que això no tenim notícia. El dia que la normalitat sigui el pa de cada dia, aquell dia podrem dir que hem assolit el que buscàvem, perquè fins ara tot aquí cap d'allà. Un altre Roger, que no ha pogut venir però que ens ha passat una imatge, diu, recuperant una de les imatges del 10J, bye bye, game over, money back, visca Catalunya i endavant les atxes. Gràcies, Roger. I també la Marta Girard, que ens va passar un vídeo. I la veritat és que hem tingut un problema informàtic, és una llàstima perquè les seves paraules eren super, super emotives i sentides. Ella avui en aquest moment està a Roma i venia a dir que, bé, que ella va gravar el vídeo i la nit, és a dir, després d'haver pagat.
i la veritat és que és una de les coses que em sap més greu d'avui no poder-la sentir, perquè li tremolava la veu explicant les sensacions que tenia després d'haver pagat a Catalunya i ens enviava des del Coliseu de Roma una abraçada ben forta carregada d'ànims per tirar endavant. Gràcies. Bé, ja ho vam dir, estàvem disposats a ser sols i ho hauríem fet igualment, però la veritat és que va ser un orgull ahir poder fer aquest pagament acompanyat de tots aquests empresaris. Ara, abans de passar al següent punt, com que ha arribat de DNI Volcat, jo només volia dir unes paraules perquè també cridi ell ja prou, encara que sigui una mica fora del moment. Endavant. Deixem un dels portaveus de DNI Volcat, que és el document nacional d'identitat dels Països Catalans. Portem 4 anys treballant per fer-lo créixer i quan vam saber d'això vam pensar amb el nostre granet de sorra i vosaltres ens vam venir a portar un rock. És genial, és algo que faltava, és demostrar que els catalans també ho podem fer directament a Catalunya, no cal anar a Espanya. La tristesa més gran és que els que dirigeixen no ens donin suport, d'acord? Però si seguim, si ho fem més gran, a la llarga no tindran més remei que seguir. Gràcies. I bé, arribem al final de l'acte i es tracta de parlar una mica de futur, del segon trimestre. La veritat és que degut a molts correus que rebíem de gent que no en tenia prou a donar-nos de suport, sinó que ens deien, no, és que nosaltres també volem fer insubmissió, vam començar una mica a pensar quina era la manera de fer-ho, perquè clar, la gent que treballa per compte d'altri no ho té tan fàcil com les empreses, que fem un ingrés, com abans explicat en Carles, sinó que ja li retem. Per tant, l'única manera així de fer una acció era a través de la venda. Doncs bé, resulta que ja existeix un conveni que no està portant-se a la pràctica signat entre Catalunya i el govern espanyol en què tots els catalans ja podien ingressar la nostra renda a l'Agència Tributària Catalana. Això, quan ens anem a assabentar, jo la veritat és que no fa gaire, perquè la veritat és que teníem la idea que hauríem de fer insubmissió per fer aquest pas, però no, és que per fer la renda no cal ni fer insubmissió, només cal que el nostre govern duri a la pràctica, executi l'acord que ja deia el govern espanyol per recaptar tota la renda de Catalunya d'una forma absolutament legal. Per tant, aquest serà un dels punts en què nosaltres anirem exigint a cada proper trimestre al nostre govern de la Generalitat i evidentment continuar amb l'IVA, esperem que ara que la gent ha vist que es pot fer, incrementar el nombre d'empresaris que ho puguin tirar endavant. I bé, per acabar, i aquí els nostres amics d'aquest equip que abans han dit, la veritat és que em deien que no ho veien clar. És cert, no perquè no tinguin el mateix objectiu que nosaltres, però amb la Maria i jo, i per això posem sempre segons la Maria i l'Andreu, però amb les sensacions que hem vist pel país, les coses no funcionen. I ja vam dir que nosaltres aquí no ens havíem posat per estar-nos-hi. No ens hi havíem posat per perdre el temps. Per al nostre president li vam dir que li donàvem de temps de confiança per part nostra fins al 13 d'abril, que és la data d'avui, per una mica agafar les regles del que creiem que pertocaria fer en el nostre governant en cap. Tingueu en compte que els propietaris del país esteu tots asseguts aquí i que els nostres polítics són els nostres treballadors.
Per tant, nosaltres els hem d'exigir que facin allò que la població acordem en el nostre Parlament. I això és l'Estatut que es va aprovar el 2006, que no s'està executant. Hem de tenir clara una cosa. L'Estatut que es va retallar al Tribunal Constitucional, que ja va ser molt gruixut que es retallés, per fer les coses ben fetes i democràticament, s'hauria hagut de tornar a referendar pel poble de Catalunya. I això no s'ha fet. Per tant, l'Estatut que val pels catalans és aquell que vam votar per una àmplia majoria, prop del 80%, el 2006 al carrer anant a les urnes tots els catalans. L'altre dia m'entrevistaven amb Ràdio Punto Cero, i hi havia allí, doncs, bé, un que precisament catalanista no ho era. I deia, quan jo em deia això, però és que està al Tribunal Constitucional i és que és el que define, jo li vaig dir, miri, dic, nosaltres, a Catalunya, el nostre màxim òrgan és el Parlament. Dic, si vostès els agrada tenir el Tribunal Constitucional, allà vostès. Nosaltres, fent un Parlament nacional, per tant, la veritat és que nosaltres creiem que el proper trimestre, paral·lelament a seguir la insubmissió, no ens pregunteu com, però creiem que la població, si ens seguiu donant la confiança, hem de buscar la manera de buscar, de cercar una alternativa de govern, sigui la que sigui, que catalitzi tot el que hi ha de bo, que separi el més gran de la palla i que unim tot el que hi ha, tot el que pensa igual, tot el que vol tirar endavant el país, com deia abans en Josep Maria, tot el que en té ganes, el que de veritat vol que el país tiri endavant, unir tot això per aconseguir tenir un govern que sigui digne del moment que està vivint el nostre país. Així tenim la nostra confiança i lluitarem per això. Per acabar, en un d'aquests ajudants tan excel·lents que hem tingut, li vam donar una instrucció. Li vam dir, ell ha anat seguint una mica el nostre procés, i li vam dir una mica que intentés transmetre amb un flash de 2 minuts finals el que s'estava vivint en el que és Diem Prou. I li vam demanar que ho representés en un petit vídeo que ara us passarà. Thank you.
ens tinguen una marca fred, patim un panam, patim una trampitxera, un pantolet. Nos sentimos parte de la nación, creo que este es un momento histórico para demostrar que somos tan catalanes como el que más y estamos teniendo el estatuto y el examen para Cataluña porque nosotros también pagamos impuestos porque trabajamos aquí y queremos que mejoren los servicios aquí. Yo resulta que no lo estatut, però és una llei que van aprovar, encara que no estigui aprovada, es van aprovar els milions catalans i 8 persones van dur un pantalet i crec que ens hem de venir queixant d'això en que ja n'hi ha prou i que és la setena vegada que se'ns han pixat a la cara i que potser doncs, els catalans en comptes de baixar el cap pues, ens aixequem diguem que podem decidir entre altres. Totes les noies s'obriran amb una cita penso que això que ha passat amb el Tribunal Constitucional doncs és un atemptat a la voluntat dels catalans, tot i que a mi doncs, tampoc s'ho mires per tot perquè jo vull una Constitució per Catalunya. Ens podem sols un dins entre tants altres, ho digues que ara el fent trans, pas per guiris, pas tibals, la supervivència d'uns guai. El poble s'ha de manifestar d'alguna manera, té que donar el seu criteri, té que anar endavant, té que cridar i té que fer-se veure. I s'ha de participar i és una crida, és la manera de defensar-se que tenim, democràticament. Sabem que Catalunya és un poble on hi tenim moltes cultures diverses, amb gent provinent de molts llocs del món, uns venen d'Andalusia, els altres d'Extremadura, d'altres de Sud-amèrica, d'altres de França, de tot el món, i saben que aquí som gent molt respectuosa. Però crec que tota aquesta gent, a banda de continuar estimant la seva terra, i de no oblidar i no deixar de banda la seva cultura, cosa que mai els catalans obligarem a cap ciutadà que decideixi ser català, sí que creiem que han d'estimar la cultura que els acull en el poble on han decidit venir a viure i a treballar. I l'himne d'aquest poble es diu Els Segadors. Per acabar l'acte, Els Segadors. Catalunya triomfa, tu podràs ser rica i verda.